Soc Miquel Iceta, soc el portaveu del grup socialista, tinc 50 anys, em vaig comprometre en política quan en tenia 17, he estat regidor a l'Ajuntament de Cornellà de Llobregat, he estat director general a la presidència del govern, quan ho era Felipe González, he estat diputat al Congrés i ara diputat al Parlament des de l'any 99. Estic apassionat per la política des de fa molt de temps. És una feina que m'agrada molt, que m'ha posat en contacte amb molta gent, amb moltes realitats. El que més m'agrada del Parlament és la negociació entre els grups, sobretot per arribar a acords i millorar les coses. Les meves aficions són llegir, escriure una mica també, escoltar música i sobretot internet. Soc molt actiu a la xarxa, tinc un blog força visitat i també estic present a Twitter i a Facebook. Soc una persona que m'agrada molt la conversa, m'agrada escoltar, amic dels meus amics, i el meu somni és una societat més justa, sense desigualtats.